Superat el minut 25 de la primera part, 0-0 encara aquí a l'annex del nou estadi Costa Daurada. La falta favorable al Badalona. Bastant clara, per darrere es nota quan perds una pilota, és una falta tàctica ben feta. No suposa targeta, per tant... No, és curiós, no? Al final l'àrbitre està deixant jugar bastant bé, amb bastanta constància i sense moltes... S'agraeix. I sense moltes ganes de treure targeta. Atenció a la centrada, el xut i el gol! El gol, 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 gol! El gol d'Almansa, Xavi Almansa, rematant a plaer des de la banda dreta. Havia lluitat, baixat molt bé la pilota Joaquim, obrint amb espai i ha arribat molt, molt sol, molt còmode a rematar Xavi Almansa, que fa el primer gol del partit. Si et fixes ara veuràs la fragilitat defensiva de Teo que li deixa passar. Mira, la centrada és molt bona. Sí, és la marca, perd la marca. Ni el veu pràcticament, no. li guanya l'esquena. Sí, i sobre que Almansa estava darrere i ha entrat per dins, el Teo estava vigilant la zona interior, s'ha oblidat de l'exterior, que sempre és la que apareix a segona línia, i ha fet una molt bona finalització el primer toc. Tornem si fixem, la jugada del gol, la centrada és molt bona i apareix al darrere, molt tard. Reacciona Teo, doncs Xavi Almansa, que anota el primer gol del partit, el dorsal número 11, obre la llauna, guanya el Badalona 0-1, minut 92, la pilota dins l'àrea, i va Marín, no acaba rematant, l'avantatge és per la defensa, apareix Carbonell, recupera un altre cop, el Nàstic, ese volado, aixeca el cap. Perquè Escuri està tocat, si no jo crec que va per ella. Ho vol provar el Nàstic, Ivan, ara aquesta banda esquerra. Ivan Rodríguez, la centrada, la rematada amb el cap! Gol! Gol, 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 gol! Gol del Nàstic amb el temps afegit! La centrada era boníssima d'Ivan i ha sigut Abel Sánchez que rematava amb el cap. Aquí veiem a Ivan una miqueta forçat, però acaba fent vàlid, creuant la pilota a l'altra banda. Impossible per Carlos Boga, el gol de l'empat del Nàstic.